radiofònica Manises amb la intenció de conscienciar sobre el canvi climàtic, un projecte educatiu que busca sumar més edicions en el futur. Tenim que fer-ho nosaltres, si no, no el farà ningú. Com que tots ajudarem una miqueta, es podria canviar bastant. Venen amb la lliçó apresa. No hi ha planeta B. Si a més s'utilitzen les ones radiofòniques per a transmetre consciència, el resultat és una marató escolar en la qual tots guanyen. Posant un granet d'arena, cadascú sí que podem canviar coses. De forma interactiva, de forma manipulativa i de forma més directa en els alumnes tindrem millors resultats. Javier va tindre la idea fa any i mig. Una eina fantàstica per a treballar l'expressió oral. Ja se n'adonen, perquè la primera que es posen davant dels micròfons, auriculars, l'estudi, se queden parats. I després d'un intens treball de coordinació, ha sigut possible ajuntar 9 centres amb alumnes de totes les edats que han compartit aquesta experiència i que s'ha emès en directe per YouTube i la ràdio local de Manises. Anem a parlar al meu institut sobre la borrasca Glòria, què és, per què té aquest nom i algunes conseqüències que ha tingut sobre la costa mediterrània. Una activitat innovadora i que, com ells mateixos diuen,